Anton Vidal, que era un mercader, un notari, sempre un notari, oi? En Josep Llaurador i en Ferrer, en Jeroni Ferrer, que era guanter, feia guants. Era el sisè conseller el 1714, però és que el sisè conseller el 1713 era un esparter, feia cordes d'espart. Quan ens diuen que aquí no som democràtics, que el que estem fent és un cop autocràtic, que aquesta és una societat viciada, corrupta, que ens governa i que no ens governem, recordem aquest nom, Jordi Ferrer, un menestral, un artesà que feia guants i que estava decidit i decidint com lluitar contra els dos imperis més grans del món en aquella època, l'espanyol i el francès. Perquè nosaltres no demanem els orígens, ni la qualitat, ni la nissaga a la gent que triem perquè ens governa. I això passava el 1714 i passa ara. La gent que va estar lluitant ho va fer perquè li va tocar, ho sabeu perfectament. Era un sistema d'insaculació. Hi havia unes boletes, uns rodolins, posava un nen una mà i van dir, Casanova, et toca a tu. Això pot semblar curiós i fins i tot ridícul, però té una veritat molt important. La gent vol dir que l'heroi, que en Rafael Casanova, en fi, no era tan heroi, que tenim el Gerard Basset, tenim en Moragas, ara està molt el Villarroel, que va ser molt important. Jo aniré contra corrent, jo ho sento, però jo soc molt d'en Casanova, i us diré per què. Era un senyor quasi de 60 anys, 50 i pico, vidu, tenia el fill fent d'alferes a Torre Ciutat, no sabia si estava viu o mort, estava cansat de tot, tenia un caràcter horrorós. I no havia de ser allà, podia haver marxat, podia estar a Mataró amb els botiflers, podia haver renunciat. Però hi havia una cosa més important que el seu caràcter o les seves capacitats, que era el seu compromís. Era un barceloní, era un català, li va tocar la bola i va acceptar l'encàrrec. És el que ens ha tocat a tots nosaltres. Ens ha tocat acceptar aquest encàrrec que és construir la República Catalana. I Casanova, que més o menys era un advocadet bé, que vivia més o menys bé, ni gaire ric, ni gaire pobre, podia haver dit, com diuen ara, referèndum sí, però ara no toca, podia haver dit, home, no, potser la pau, podríem aguantar, podríem... No, va acceptar la voluntat del seu poble i va encapçalar, sense tenir ni punyetera idea de ser militar, una lluita popular contra els imperis. Això és el que estem fent nosaltres, gent normal, gent que no hi pensàvem, molts de nosaltres, que ens tocaria viure aquest moment i que ens ha sortit la bola, diguéssim, la grossa, històricament, d'haver d'aixecar aquesta república i d'haver de lluitar contra també dos imperis, perquè tenim la monarquia espanyola, però també tenim la troika, imperi financer que ens està escanyant a totes les classes populars d'Europa i la classe popular catalana, i també hem de lluitar contra ells. La lluita no s'acabarà mentre hi hagi injustícies.